T'imagines un poble valencià on la majoria de les veïnes parlen anglès perquè més del 50% de la seva població va emigrar als Estats Units en el segle XX? Dels 15.000 migrants valencians als Estats Units, 10.000 eren de la Marina Alta. Avui parlem amb Lídia, un testimoni que no ens deixarà indiferents. Benvingudes i benvinguts a les històries dels nostres grans depenen de les nostres mans. Soc Lídia, tinc quasi 90 anys i soc d'Orba. La majoria de veïns parlem anglès perquè vam emigrar als Estats Units. Please, take the message and please watch the video. Vostè emigra als Estats Units als anys 50. Ja. I com és una persona d'Orba, d'aquesta zona que és totalment de llauradors, llauradores, persones que potser no havien vist una cosa com Nova York en la vida. Benidorm encara no existia els edificis grans com a dia d'avui. Com és per a una xiqueta arribar allà i veure totalment un univers diferent? Mon pare havia estat jove als Estats Units. A pesar de que havia anat, total, hi havia estat 2 anys allà, li va agradar. I va trobar que era una bona oportunitat. I vaig conèixer aquest xic, ben paregut, i de bona família. Jo havia acabat la carrera de magisteri, però era en un temps també prou difícil. Complicat. Sí. I vam trobar que tenia bona oportunitat. I a pesar de que era filla única. Ostres. I els meus pares, sobretot mon pare que havia estat allà i li havia agradat, doncs vam trobar que tenia una bona oportunitat. I ja es vas instal·lar allí a treballar de... No vaig estar. No he treballat ja després de tindre fills i tot, que treballava a una escola com a assistent, perquè jo així havia acabat la carrera de magisteri, però així no vaig exercir. Vaig acabar i me'n vaig anar per allà. I en Estats Units de què vas treballar? De què va treballar? Després treballava a una escola com a assistent i traduint i tot això, perquè a l'escola que jo treballava White Plains era una ciutat important i tenia les escoles molt ben arreglades i tenien diferents temes, cada escola tenia un tema i el tema de l'escola que jo anava era Global Understanding, com a comprensió mundial. I vam trobar que jo era un bon exemple d'això. I això em va agradar molt perquè jo em donaven cartes i tot de l'escola ho traduïa tot. Com em vaig ensenyar l'anglès fàcilment. Això anava a dir-te perquè com va ser aprendre anglès? Va ser molt fàcil per a mi. Sí? Segurament perquè jo tenia també estudis. Això també va... Clar, que no era una cosa tan típica en aquella època. Sí, va ser ben fàcil per a mi ensenyar-me l'anglès. I quants anys vau viure de la vostra vida allí? Tota la vida. Total, fa 3 o 4 anys que no era vingut, però jo venia d'estius. Ostres. Saps? Venia de vacacions. Està vostè venint de vacances així, però realment viure així no havia viscut mai? Ha de ser un xoc, no? Haver viscut tota la vida allà i de cop i repente vindre així de nou. De vez en quan, d'estius, això, venia. I ja teníeu també família, amics... Sí. Vull dir que no és una cosa de zero, no? Clar, així he tingut amics. I Lídia, tu l'accent valencià de poble no l'has perdut? No, perquè mos ajuntaven Jo vivia a Hartford i tenia molts amics a New Britain. A New Britain havia molta gent valenciana. Jo encara me'n recordo anar a casa de Trini i tots ells i anaven el diumenge i donava gust juntar-te amb els espanyols. Però l'anglès me'l vaig ensenyar i tenia amics americans. Primer estàvem a Hartford i Hartford és la capital de Connecticut. Però ja sempre tenia veïns i això que també eren americans. Però vam continuar amb els espanyols també. I per los vist jo em sentia bé en els americans i en els espanyols. A mi m'agradaria que parlàrem en anglès una miqueta. So the people can understand that you speak very good English. That's fine with me, whatever you want to ask me. I love it. Yeah, you love it? Oh my God, me yeah. Too. So it was easy for you to learn English? Yeah, I love it when I meet somebody and I invite them, come over my house, I live above the pharmacy. Yeah. You know, you can practice with me. For you it's easy to make friends, I think. Oh, I love it.
Yeah. Yeah, that's why it was so easy to come here. And now, meeting people that speak English, opens It's my lovely, heart. yeah. Oh, yeah. Yeah. Que bonico, de Yeah, veres, yeah, és molt guai. I love it. És que tenim a Maite, que és la neboda de Sí, l'Illa. sí. Pots vindre un momentet, Maite? Clar que sí. El meu avi va emigrar, va anar i va tornar. Mon pare va emigrar i va tornar. I després nosaltres, jo en 18 mesos, vam emigrar, tota la família vam tornar. Molts joves van decidir anar-se'n. Van començar a emigrar, a trobar millors condicions, a guanyar uns diners que així no es guanyen en tot l'any. I així, mentrestant, estava tot lo de la filoxera. Vivien d'un negoci que, de colp i volta, que tota la família participava, es veu quebrat. Aleshores també vivien de la terrasseria. A pesar de ser molt dur, tiraven endavant, però es troben en la introducció de nous productes que desbanca la terrisseria, productes que no es trencaven a l'acer inoxidable. Ostres, clar. Va ser l'estocar. I per últim hi ha el plàstic, els plàstics. Entonces una persona, per què havia d'invertir en cassoles, que si es feien cassoles, es feien cantes, l'aigua potable també, per a què invertir en alguna que es trenca? També hi va haver una gelada massiva, no recordo exactament l'any, trobo que va ser per als anys 30. Tia, vostè recorda un any molt, No, jo vaig néixer el sec 36. i molt gelat, que va secar tots els cultius i així hi havia fam. Clar. I la gent comença a emigrar a París, a Alemanya, a Suïssa, massivament. Ja veus, una Massivament. diàspora de gent I valencians de per tot com el dia ma món. mare, si no podien ni alçar un gat del lavabo. Imagina't. Havia fam. Clar, molta fam. Ve una guerra civil, ve una guerra mundial, després ve 40 anys de franquisme. Clar, tot fa. I va passar molta necessitat. Però Maite, tu també has tornat així, definitivament? En 12 anys vaig tornar. No vaig tenir ni veu ni vot, però vaig tornar i m'ha quedat. I ja t'has quedat en 12 anys? Ah, d'acord. Així es veu molt bé, eh? Ja. Al principi volia morir-me, però Però, en el clar, temps vas- aprens que així es veu molt bé. És una història molt curiosa i m'ha agradat molt allò que has dit de que al final tots som immigrants en algun moment de la vida, no? Yeah. Així n'és. Moltíssimes gràcies per haver vist el vídeo. Espero que li doneu like, comenteu, el compartiu, que la gent pugui conèixer estos testimonis tan interessants i ens veiem en el pròxim vídeo.